Vale, bueno, per començar, agrair a Pol de Lliure que s'hagin convidat en aquest acte per fer-nos sortir de Badalona, que passem moltes hores i sobretot molt content de venir també aquí a prop del cor del país, que no hi venim gaire, és de l'àrea metropolitana de Barcelona i jo crec que està molt bé sempre conèixer altres àrees metropolitanes. Déu-n'hi-do el panorama que estava escoltant, no coneixia gaire la realitat, però algunes coses que segueixo d'algun municipal de Reus a Twitter, etc. Però jo crec que, bueno, a mi m'han demanat que expliqui una miqueta, no?, la feina que estem fent a Badalona, el municipalisme, com podem lligar el municipalisme amb la construcció del país. I aprofundiré una miqueta agafant el fil del que comentava la companya, no?, que sembla que hi ha una sèrie de partits que sí, que són independentistes, i s'ho creuen, i esperem que s'ho creguin quan arribi l'hora, i estem tots convençuts, perquè no podem estar d'una altra manera, que abans de que arribin els torrons, doncs votarem, i estem tots esperançats i empenyent perquè així sigui. Però sembla, jo crec que toca també fer campanya perquè aquelles urnes que posarem, i que posarem, doncs que estiguin plenes de sís. I perquè estiguin plenes de sís, jo crec que cal explicar a la gent, ja cal que comencem a explicar a la gent com volem que sigui la República, no? I a vegades sembla, no?, que per part d'alguns simplement volen que aquesta nova República, en comptes de tenir una bandera, tingui una altra. I nosaltres no volem això. Volem que, més enllà de les banderes que hagi de tenir la nova República sobre el cos dels nostres ajuntaments, doncs que es puguin fer les coses d'una altra manera. I sembla ser, i ara aprofundiré i explicaré una miqueta què és això, no? No sembla ser que alguna gent no vol això, no? Vol simplement fer un canvi de banderes, un canvi de denominacions i que tot continuï igual. I això en el municipalisme té molt de sentit, perquè el règim del 78, que és el règim en el que ara mateix estem immersos, aquest règim administratiu que és una transformació de la dictadura, doncs li atorga un paper als municipis de merament gestors de la misèria. I sembla ser que alguna gent ja està còmoda amb això, no? Llavors poden tenir un discurs al Parlament i unes accions, esperem que unes accions, més enllà d'un discurs, ho esperem, de bona fe, i després quan tornen al seu ajuntament, una pràctica, i no és una contradicció per a ells, perquè els ajuntaments, o sigui, alguns d'aquests que ara volen crear una república catalana van formar part de crear aquest règim del 78. I llavors, en aquest règim del 78, el paper que tenien els ajuntaments són de gestors de la crisi i de la misèria, no? I llavors no és una contradicció per ells estar en un lloc i després quan tornis al teu municipi, doncs pactar amb el PP o amb el PSC o amb qui faci falta, perquè per tal per ells que una no fa falta ideologia, no? I jo crec que no ens hem d'acontentar i hem de, entre tantes coses que hem de parlar, no?, de com ha de ser aquesta república catalana, jo crec que una de les coses que hem de parlar és com volem que siguin els municipis d'aquesta república catalana. A mi sempre m'agrada, suposo que perquè, com l'Eudald, no?, bueno, jo no soc economista, però ara m'ha tocat gestionar la hisenda de l'Ajuntament de Badalona, i sí, i intentem formar-nos i ficar-nos en aquest mundillo dels números, no?, i a vegades els números diuen coses molt clares, no?, per exemple, com es reparteix el règim, com es reparteix el pastís dels impostos, no?, jo crec que això, anar mirant un estat, no?, com reparteix entre les seves diferents administracions el pastís dels impostos, doncs és una bona manera per entendre com és el seu model territorial. El franquisme repartia el pastís 78-12, vol dir que l'estat central gestionava el 78% dels impostos totals i el municipi els deixava el 12%. Com es gestiona ara això actualment? Com és aquest pastís? No sé, 55-32-13. 55 el govern central, café para todos, 32% per a les autonomies i els ajuntaments un 13%. O sigui, m'ha augmentat un punt. O sigui, els ajuntaments del règim del 78 tenen un punt més de gestió respecte als ajuntaments franquistes. Realment, el model no ha canviat molt, no? Com volem que sigui aquest pastís de la República Catalana? Bueno, ho hem de parlar. No sé si tenim un model, no?, però jo crec que és una cosa que hem de començar a parlar, perquè no és el repartiment d'aquest pastís, no a tot arreu és així. Per exemple, un dels països que més aposta pel municipalisme, que no vull dir que sigui ho volem, sinó que aposta per aquest model, i la podem criticar en moltes coses, és Noruega,
i el pastís a Noruega es reparteix 60-40. 60% és l'estat central i 40 els municipis. Els municipis tenen molta capacitat de gestió. Bueno, són coses que hem de parlar. No, no perquè tenir més capacitat de gestió és més bo o és més dolent, però jo crec que hem de parlar perquè la nostra tradició històrica i totes les camises històries que s'han donat en aquest país sempre han tingut com a protagonistes els municipis, no? Parlem del 31, però també del canvi, o sigui, d'aquelles revoltes barrials i aquelles vagues que es feien a les indústries de les àrees metropolitanes del país, que van fer durant els anys 70, també van produir que el franquisme s'hagués de moure perquè no canvia res, no? O sigui que, i sempre es feia de que les revoltes van deixar la fàbrica, però també els barris. I moltes vegades sempre parlem de la fàbrica perquè tenim molt idealitzada, sí, molt idealitzada, perdó, la lluita dels barris, que la protagonitzaven, de les fàbriques, que la protagonitzaven les homes, però moltes vegades es oblidem de la lluita dels barris, que sobretot la protagonitzaven les dones. L'enjuvenat, els autobusos, no? O sigui, que arribessin autobusos als barris, i d'això es van produir lluites per tot el país, protagonitzades per les dones que tenien com el municipalisme, no? La construcció dels barris com un pes molt important. Per tant, no podem entendre que hem de construir una república catalana sense pensar com volem que siguin els municipis i no voler que sigui com era el franquisme i com era el règim de Sant David, gestor d'aquell 12-13% dels impostos i que, bueno, arregla carrers, posa semàfors i poca cosa més. I que per gestionar això pues, et pots entendre en base a que la sang de la dreta és igual. No hi ha ideologia, no? Surten coses com això de ara, veus, no? És igual, la ideologia és tapar l'asfalt que es fa malbé i prou, no? A més, ara estem en un procés del règim del 78, està en un procés de recentralització, promogut també, s'acopla una miqueta això? Ara, millor. Bueno, no m'ha preocupat ni això. El règim del 78 està en una fase de recentralització, promogut també per polítiques de la Unió Europea que això promouen, no? I se'n parla molt de com està afectant això a les autonomies, però també, sobretot, a qui està afectant és als municipis. I torno a pecar de regió d'Hisenda, però les polítiques imposades pel Ministeri d'Hisenda, pel senyor Montoro, sobretot van encaminades a ofegar la capacitat de la poca, ja, no, i a vegades no la capacitat de gestió que tenim els municipis. I aquí parlem de l'ARSAL, no? Que moltes vegades des de la CUP i també altres forces polítiques no ens hem criticat fortament. Si pots estar més a prop de... Hem criticat fortament, no? Perquè en com afecta l'ARSAL als municipis. Doncs hi ha una... O sigui, per començar, tots els ajuntaments d'Espanya, també els del Partit Popular, han desobeït l'ARSAL. Perquè l'ARSAL, una de les coses que diu, és que els ajuntaments s'han de cenyir exclusivament a fer les seves competències. I això ningú ho ha complert. Per exemple, els serveis socials, els ajuntaments no tenen competència de serveis socials. I ara aquí és el guapo o guapa que no fa serveis socials al seu ajuntament. Per tant, no, a vegades quan es diu no podeu desobeir això i tal, bueno, pues, a veure si ho diu les vostres... O sigui, no hi ha res pitjor que fer una llei que no es pot obeir, no? I a vegades és que... Ahir m'ho preguntaven molts mitjans i és que cada cop en aquest país, en aquest estat, és més difícil no desobeir, perquè és que es volen callats i mutxi a la gàbia, no? I, per exemple, també la nula capacitat de gestió que ens atorga l'ARSAL i que ens culpa, bàsicament, de tot el dèficit que s'ha creat durant la crisi de les diferents administracions a l'estat espanyol, això es provoca que tinguem moltes dificultats de gestionar els nostres propis recursos, això provoca que tinguem uns superàvits molt alts, superàvits entre cometes, perquè és un concepte que no hauríem d'acceptar perquè ve de l'empresa, però que ajuda a entendre molt bé pressupostàriament el que suposa, i que obliga l'ARSAL i la llei del senyor Montoro amb aquests superàvits que vagin a prioritàriament a amortitzar deute. I per tant, així els ajuntaments estan rebaixant a saco el seu deute, quan no són les administracions més endeutades, perquè tampoc tenen aquesta capacitat de gestió per endeutar-se, comparat amb les autonomies i amb l'estat central, sobretot. I així és una manera de que el govern de Rajoy i del senyor Montoro se'n puguin anar a Europa i dir que han fet els deures
i que s'han complert els seus objectius de dèficit, i de fet el darrer any l'estat espanyol per primera vegada compleix els objectius de dèficit que li marcava la Unió Europea gràcies a l'ofegament en què estan submersos els ajuntaments. I això està passant. I a Badalona, per exemple, pues, entre que estem en un repunt de la bombolla immobiliària, que també hauríem de començar a parlar, i que això ha provocat que tinguem ingressos en plusvàlues enormes, i la poca capacitat de gestió que ens dona l'Arsal, pues, ens ha provocat un superàvit, ja dic entre cometes, molt alt, i ja hem anunciat que, senyor Montoro, em sap greu, això aniria a pagar deute, perquè el nostre deute està molt ben, està molt ben controlat. La nostra prioritat no és avançar deute als bancs, ja anirem pagant el que nosaltres considerem políticament quan dissenyem els pressupostos que hem de pagar, i lo que, els diners que tenim a la caixa perquè s'hagi creat més ingressos o perquè no hem aquesta capacitat de gestionar pels motius que siguin molts provocats per vostè, pues aniran a fer inversions socials i sostenibles per a la nostra ciutat. I com total, l'Arsal ja l'incomplíem, perquè ja fem moltes competències que no són pròpies, però ja no ve d'aquí, no? Oi? Pues, jo crec que és que arriba un moment, sincerament, que és que no es deixen un altre camí que superar els seus marcs legals, perquè a vegades tenen dones que al final les lleis, no? Quan parles amb els tècnics dels ajuntaments, que són els que interpreten la llei, hi ha molta política darrere. O sigui, tu li dones una altra política i es pot interpretar una llei o el contrari. Això també ho hem vist a Badalona darrerament, que hi ha un jutge que diu que pot arxivar una causa i un altre que diu que no, que aquí està tot obert. O sigui, per tant, doncs, quan estem en llocs de responsabilitat, si hi ha una voluntat política, trobes la manera de fer-ho. I a vegades costa molt, però a vegades no és tan difícil, no? Per tant, jo crec que des dels municipis hem de treballar per superar aquest marc legal del règim del 78 i començar, a l'hora que gestionem, intentant superar aquest marc legal del règim del 78 per construir aquells municipis que no siguin els gestors de la misèria, que és el rol que el règim del 78 es atorga. Jo crec que s'hem de construir també des del carrer. O sigui, no podem construir municipis simplement per la via electoralista d'arribar, d'aconseguir una majoria al ple per aconseguir la base de l'alcaldia, sinó a Badalona les coses més maques que hem aconseguit és perquè hem tingut pressió al carrer, perquè hem tingut gent al carrer que ens ha ajudat i ens ha acompanyat als canvis. O sigui, que no és allò de un peu mil peus al carrer i un peu a la institució, quan tens lloc de responsabilitat és quan ho veus més. O sigui, hi ha coses que semblen molt difícils, no? I que els tècnics et diuen que és impossible, que no trobarem la via i tal, i de sobte, quan els tècnics veuen que la plaça de la Vila està plena durant un ple, doncs tot sembla de sobte com més fàcil, no? I això passa. Llavors, és important que no demanem la pota del carrer i que construïm la unitat popular al carrer, perquè la unitat popular és el motor del municipalisme. No pot haver-hi un municipalisme rupturista que no es dediqui només a gestionar la misèria i a reformar engrunes sense unitat popular al carrer. I entenent la unitat popular com aquells sectors amplis de lluita. A mi m'agrada molt explicar, quan faig xerrades, que per mi la unitat popular catalana, la unitat popular dels països catalans, el seu principal antagonista, o sigui, si hem de buscar l'antítesi, és el pujolisme. I el pujolisme, hi ha un pujolisme d'esquerres i un pujolisme de dretes. El pujolisme com a concepte ampli. Si parlem de la unitat popular també com a concepte ampli, doncs també parlem del pujolisme com a concepte ampli. Perquè el pujolisme és una ideologia, que pot ser de dretes o d'esquerres, que es dedica a dividir el país. Si tens pares andalusos, si tens pares catalans, si tens pares marroquins, si parles català, si parles castellà, no? Si t'agrada Vallès Urbanes, si t'agrada Vallès Sevillanes, i constantment es dediquen a dividir el país. I per tant, o sigui, quan a l'hora de fer polítiques, tu fas polítiques per uns i polítiques per altres. I fas polítiques per la cultura tradicional catalana, que ha de ser pels fills dels catalans, i després pues, fas una feria d'abril també perquè vagin, no? a fer lo seu, no? I això, hi ha un sector esquerre que compra una miqueta aquest marc relat, no? I quan diu que anem amb cuidado, hem parlat molt d'independència perquè els fills dels andalusos no acaben d'entendre i s'espantem aquest paternalisme que moltes vegades
la gent que diu això són, tenen molt, una tradició de pares catalans de molt l'arbre genealògic és català, català de fa molts anys, no? Llavors hi ha aquest paternalisme, no? I els que som catalans de pura cepa, com jo, que és a dir, que els nostres pares, els dos, són nascuts fora de Catalunya, com la majoria dels catalans, per tant, catalans de pura cepa, perquè la majoria són com jo i molta gent, que és a dir, que tenim el, els dos pares, no, els dos savis nascuts fora de Catalunya, com la majoria de catalans, catalans de pura cepa, doncs es fa una mica de ràbia aquest paternalisme pujolista que ho fan tant les dretes com les esquerres. I el contrari d'això és la unitat popular, perquè la lluita de, per objectius concrets que es poden assolir ràpid i conquestes ràpides i senzilles i factibles de fer, però sempre amb una estratègia clara de ruptura, jo crec que és el contrari a trencar aquesta idea del pujolisme. Per tant, la unitat popular és el motor d'aquest municipalisme rupturista i que aquest objectiu estratègic, que és la República Catalana, però jo crec que aquesta república que volem, que li posem un adjectiu, que és de catalana, perquè és a Catalunya, jo crec que li podríem posar un altre adjectiu. A Sud-amèrica els agradava molt posar també, quan s'allegaven d'Espanya, adjectius a les seves repúbliques, no? Bolivariana, socialista... A mi m'agradaria que la República Catalana tingués un altre adjectiu que fos municipalista i que estigués basada en els municipis. Perquè som un país on la implantació territorial bàsicament és municipalista, les lluites, tenim moltes lluites, el mapa de lluites dels Països Catalans està ple de lluites locals i territorials, i tenim una tradició històrica també de ruptura i de canvi molt basada en els municipis. Per tant, jo crec que estaria bé que aquesta República Catalana també fos República Catalana municipalista, i aquí jo crec que hem de parlar de tot, hem de començar a omplir de contingut com volem que sigui aquesta República Catalana municipalista. I aquí vull parlar, ja per anar acabant, algunes experiències, aportar una mica les experiències que estem experimentant a Badalona. A Badalona, el cas de l'Ajuntament de Badalona és un experiment i segurament farem coses bé i farem coses molt malament. Per tant, ha dit el company, s'ha presentat com l'avantguarda. Jo seria, soc molt més modest i jo crec que som un experiment, que això vol dir doncs, quan tu fas un laboratori, no? I llavors quan un laboratori, quan fas experiments, algú surt també i algú surt malament, però jo crec que és interessant l'experiència i m'agradaria compartir quatre pinzellades amb vosaltres. Jo crec que es poden impulsar polítiques de participació molt potents des del municipi. Nosaltres hem fet el procés de pressupost participatiu més gran que s'ha fet al país, hem posat més de la meitat del pressupost a participació, en un procés molt llarg que ha durat mesos, i on hem intentat incloure els tres conceptes de democràcia. Fins ara, als municipis només ja existia la democràcia representativa, és a dir, voto cada 4 anys i aquestes persones que hi voten es dediquen a impulsar una sèrie de polítiques. Existia també, en alguns casos, no, que, quan la participació ja començava a posar-se de moda, i dic de moda perquè no era una, no s'ho creien, sinó que era una estratègia de campanya, no? Pues existia la democràcia deliberativa, que aquí van néixer els consells de barri i de districte, suposo que aquí també, no sé si existeixen ara, però segur que en algun moment van existir, feu els consells, no? De barri. Doncs, bueno, en molts ajuntaments existien aquest tipus de consells de veïnades, on la democràcia deliberativa, no? Els carrers electes parlaven amb els veïns sobre si fer aquí i allà, i existeix, no? Que això és el que no s'ha impulsat molt, almenys no de manera coordinada amb les altres democràcies, la democràcia directa, no? O sigui, està la representativa, la deliberativa i la directa. Llavors nosaltres hem fet un procés de participació que ha fallat en moltes coses, evidentment, i que quan fas coses, doncs, a vegades falles, però que ha sigut molt, molt positiu en termes generals, on hem inclòs els tres conceptes, no? La democràcia representativa, els electes, hem fet una sèrie de propostes, que en un procés deliberatiu, presencial i digital, aquelles propostes, algunes queien, i algunes s'incloien, algunes es milloraven, algunes es perfeccionaven o que sigui, i algunes sobre el meu parer, perquè pues, empitjolaven, però per això existe la democràcia, no sempre guanyes, no? I després la democràcia directa, no? Tant aquesta fase deliberativa com la fase final de les propostes, convalidades pels tècnics, es van posar a votació,
en un procés, o sigui, van votar unes 8.000 persones, que és un 4% del cens, que per ser la primera vegada que fa un procés participatiu està molt bé, va haver-hi molts experts que s'han ficat en diversos processos d'aquestos i ho valoren molt positivament, i era una cosa molt divertida, era que van votar 8.000 persones que durant 15 dies van haver de trobar una mitja horeta de la seva vida per posar-se davant de l'ordinador a veure com repartien 14 milions d'euros. I la gent, molta gent deia, coi, és que costa de votar, hem hagut de dedicar mitja hora, és que estem malalts i dediquem molta, com, molt de temps a la política, a l'ordinador, no, no sembla tant, però hi havia molta gent que mitja hora davant d'un ordinador per decidir com es repartien diners, i que te n'adones que, ai, no, hòstia, això un carrer val això, i si faig aquest carrer no puc fer aquest centre cívic i tal. Però jo crec que vaig estar en molts tallers on la gent votava, i la veritat és que era molt maco que tinguéssim a Badalona 8.000 regidors d'Hisenda, no?, que havien de repartir el pastís, no? Bueno, jo crec que és una experiència molt positiva. Una altra bandera que m'ha agafat a l'Ajuntament de Badalona i que també la vull compartir, perquè jo crec que estem trencant una miqueta de tabús, és la seguretat. Veníem d'on veníem, ja s'ha comentat, d'una persona que tenia una obsessió amb la neteja, tot el que no sigui netejar el seu partit, evidentment, això no, i llavors vam valorar que no podia ser que la bandera de la seguretat la tingués en exclusiva aquest senyor, que és molt alt d'alçada però molt baix en ètica i moral. Llavors vam agafar aquest tema de bandera, també ho vam fer a la nostra manera, vam fer un procés participatiu amb experts, amb veïns, per parlar de com volíem que fos la seguretat als nostres barris, perquè partíem d'una premissa, que és que la seguretat ha de ser una de les coses més importants per nosaltres, perquè per nosaltres, per les esquerres en general i per l'esquerra independentista i rupturista en particular, una cosa que més hem de valorar és la llibertat, i no hi ha res més que és lliure que poder caminar segur pel carrer, saber que no passarà res pel carrer, no? Però això no soluciona més policia, perquè moltes vegades posant més policia al carrer i una policia més reactiva no provoques més seguretat, sinó tot el contrari, provoques més sensació d'inseguretat, no? I llavors estem mirant el model de seguretat no des de la vessant policial, sinó des d'una vessant global. Ara seria molt complicat i no em vull allargar molt més d'explicar-ho, però m'agrada posar exemples. Quan hi havia algun accident, un robatori, alguna agressió en algun carrer a Badalona, una millor, no? Sí, en algun carrer a Badalona, doncs fins ara, no?, la reacció dels diferents governs, en particular del senyor Albiol, doncs era, durant aquells dies, augmentar la presència policial en aquell carrer, no? I així, a la gent, no?, als veïns, que tenien una certa sensació de seguretat, alguns, no?, perquè alguns que potser no tenien el color de pell que li agradava, o no parlaven l'idioma que li agradava al govern de turno, doncs se sentien més insegurs, no? I llavors provocava, doncs, que la gent s'hagués de canviar la seva rutina, no passés per aquell carrer, etc. No? Però bueno, era una política, no? Quan hi ha un accident, doncs hi poso més policia en aquell carrer, no? Nosaltres, com a conclusions d'aquestes jornades participatives de seguretat, fem les coses d'una altra manera. Quan passa un accident d'aquest tipus, enviem mediadors i experts en seguretat, que no tots els experts en seguretat van uniformats i tenen pistola i porra, i miren què passa en aquell carrer. I a vegades ens hem adonat que millorant l'enllumenat d'aquell carrer, doncs l'índex de criminalitat baixa. I a vegades millorar l'enllumenat vol dir, és una cosa molt barata, que no cal canviar ni vetres ni faroles, que és una cosa molt cara, que vol dir agafar el vidre, li sobra, li treus la pols, i això ho fa molta més lluny. Bueno, doncs és una política de seguretat, perquè la gent se sent molt més segura si quan torna de casa ha de treballar per aquell carrer, doncs el seu carrer està més enllumenat. I tot això sense enviar ni una furgona, amb llums escandaloses, ni sirenes, ni porres, etc. No? Recuperar els serveis privatitzats és una altra política que aquesta República Catalana Municipalista hem de prioritzar. Nosaltres hem començat auditant aquells grans serveis que estan externalitzats per grans empreses que mateixes recollen escombreria, que fan una escola bressol, que construeixen una carretera. Hi ha empreses que
fan el que sigui, i resulta que no només s'havien privatitzat aquests serveis, sinó que a més ni els controlaven des de l'Ajuntament. Perquè resulta que controlar un servei com el de recollida de residus i neteja viària, doncs en una ciutat tan gran com Badalona vol dir que tu has de tenir molts funcionaris controlant que allò que està fent l'empresa, doncs ho estic fent bé, perquè bueno, genera molta feina, no? I has de tenir una capa de funcionaris vigilant allò, que al final dius, escolta, si he de tenir aquí 20 funcionaris per controlar això, doncs saps que millor potser ho faig jo, no? I s'estalvien tenir dobles estructures, no? Per tant, aquests serveis s'han externalitzat amb l'excusa d'eficiència, però resulta que quan comences a auditar com s'ha fet, com s'ha fet aquest servei, que ningú controla les factures i tal, resultant pufos de milionaris, no? Que s'han costat a tots molts diners per un servei que hem pagat tots un servei que no s'ha fet, no? Per tant, controlar i recuperar serveis privatitzats jo crec que ha de ser una prioritat. La cultura, que tampoc es dona molta importància, la cultura no és només la festa major del poble de la ciutat, sinó que la cultura nosaltres la posem també molt en l'educació, i la regidoria de cultura i educació diu a dona educadora, perquè entenem que la cultura és una manera també d'educar, i la cultura no és programa de concerts només, que també, i sinó que són moltes coses i que s'han de fer, i que són també polítiques d'educació i de convivència, que s'han de mirar sempre en perspectiva de 360 graus, i en definitiva tenir un model de ciutat que pensi la ciutat en el seu conjunt, no? Que pensi l'urbanisme en el seu conjunt, que quan pensi en el model comercial pensi també com reservar els seus espais naturals, que quan pensi en les infraestructures que vol fer la seva ciutat pensi en el model de mobilitat i com s'ha de moure la seva gent, i tenir aquesta visió global de la ciutat i no com fins ara s'han gestionat els ajuntaments, que per força moltes vegades han hagut de ser coalicions com ho som a Badalona, i que no han volgut repetir alguns errors de tripartits passats, no? Que cadascú agafava el seu àmbit de gestió, intentava explicar que ell gestionava millor que l'altre partit que tenia el despatx al costat, i que això ha provocat que tinguem ciutats amb parxes, no? amb pedaços. No? I bueno, jo crec que, bueno, amb errors i encertos, però jo crec que l'experiència de Badalona pot funcionar, que hem de omplir de contingut aquesta república catalana, que volem que sigui també municipalista, i que hem de fer passos avançats en aquest sentit, no només amb la gestió del dia a dia, que ara he fet quatre pincellades, no he pogut aprofundir, sinó en la conjuntura actual del país. Ara hem començat a dir que volem un referèndum i que estem convençuts que el tindrem, però que no podem esperar que depengui només dels diputats i diputades que estan al Parlament, sinó que també els municipis aquí hem de tenir un protagonisme actiu en defensar-ho. Per exemple, s'ha fet un pacte nacional pel referèndum i cal que comencem a impulsar pactes locals pel referèndum. A Badalona ja ho hem fet, on hi ha gent que votarà sí, hi ha gent que votarà no, però ens hem començat a organitzar per exigir entre totes les entitats i tota la gent aquell àmbit individual que vol votar el que sigui, però que vol votar abans que s'acabi l'any, doncs organitzar-les en el marc del pacte nacional, que eren aquests pactes locals que s'estan estenent per tot el país i que són també una manera de construir unitat popular al voltant d'una consigna clara, que és la del referèndum. I també hi ha una altra eina que estem començant a impulsar, també territorial, són les assemblees d'electes, perquè s'hem de preparar per tot el que pugui passar. I a Badalona ja hem vist que estan disposats a tot, i que sempre que hi hagi la mínima possibilitat de que se'ns caigui tot l'estat al damunt, doncs es caurà, perquè ho estem vivint molt recentment. Hem tingut un altre episodi, com sabeu, on hem vist que les pitjors malsons se poden fer realitat i que utilitzaran totes les seves eines repressives per tirar endavant la defensa de la Sagrada Unitat d'Espanya. Per tant, necessitem els pactes locals del referèndum als nostres municipis com a comitès defensors del referèndum, i també necessitem que els electes, que tenim una responsabilitat i que creiem en aquesta república catalana, insisteixo, municipalista, doncs que també s'organitzem en les assemblees d'electes de Catalunya que s'estan organitzant, i que suposo que, i aquí ja li deixo la pilota perquè dispari a porta,
que s'expliqui més si ho val. Moltes gràcies.